Està molt bé. 3, 2, 1, imatge. Hem jugat una mica amb les sensacions d'estar a l'espai públic. De qui sigui i tothom copia de la manera d'observar com aquesta persona cau i és salvada. I heu d'aconseguir que algú del públic s'uneixi. Us ha semblat molt estrany. Hauríeu de parlar de... Ah, sí? Ara jo posaré música. Ok? Vale, ya como que...